Hola, sóc en Ramon Pavia i si esteu aquí vol dir que esteu interessats en Toolbox. El passaré a presentar breument què és aquesta plataforma. Faré un repàs per les persones que ja el coneixeu i si no el coneixeu o no n'heu sentit mai a parlar o senzillament us l'han recomanat perquè diuen que està molt bé, us passaré a presentar quines són les principals funcionalitats i possibilitats que té Toolbox, que té aquesta eina. A continuació us presento la seva pàgina principal i a partir d'aquí us faré una descripció general de tot el que hi podeu trobar. Molt bé. Aquesta és la pàgina principal de Toolbox. La pàgina principal de Toolbox està dividida en unes seccions principals. Les anem a conèixer a poc a poc. Llavors, dir-vos que Toolbox, per mi és un dels recursos més versàtils i multidisciplinars que ens podem trobar actualment dins de l'àmbit educatiu i és una eina idònia per treballar tant en entorns presencials com en entorns virtuals. Molt adequat en aquests dies que estem vivint. Molt bé, el principal objectiu que té Toolbox és oferir continguts educatius i formatius als docents de tots els nivells i les disciplines, d'acord? Llavors, s'ofereixen, per què s'ofereixen? Doncs perquè el docent el pugui utilitzar en dispositius mòbils, tota mena de dispositius mòbils, d'acord? No ens restringim només al concepte de telèfon, sinó que a part del telèfon podem incloure tauletes, Chromebooks, etcètera, etcètera. A l'apartat d'aplicacions que tenim aquí, molt bé, en l'apartat d'aquí de les aplicacions hi podem trobar més de 1.000 aplicacions per dispositius pels principals sistemes operatius. Veieu aquí Apple, Android o Chromebook. Deixeu, em permeteu que me'n vagi a Apple, que és el sistema que conec millor. I a partir d'aquí, us ensenyo com funciona, que veureu que és molt fàcil i intuïtiu. Veieu que la pàgina està dividida en aplicacions, en unes caixetes on hi ha les aplicacions i dins de cada aplicació, me'n vaig, per exemple, aquí al Canva, dins de cada aplicació podem trobar les valoracions que han fet, qui ha fet aquestes valoracions. Les valoracions que han fet els docents. I aquí és un dels punts forts que té Toolbox, perquè les valoracions no estan fetes des de botigues virtuals, interessos comercials, sinó que estan fetes és el que jo dic que és una valoració de proximitat. Està feta a partir del criteri dels vostres companys. D'acord? Això opino jo que és un valor afegit molt clar. Molt bé, a dalt de tot trobem la informació general sobre aquesta aplicació. Veiem que ha rebut una nota de 8,9, que no està gens malament. Per tant, per part d'11 avaluacions que es corresponen amb el nombre d'avaluadors. I hi ha una experiència relacionada, una proposta didàctica específica relacionada amb Canva. Això de la proposta didàctica de l'experiència us ho explico d'aquí, si em permeteu, d'aquí 2 o 3 minutets quan acabi d'explicar-vos el tema de les avaluacions. Molt bé. Si entrem aquí, veiem totes les valoracions que han fet els professors. Me'n vaig amb aquesta en particular. Veig que hi ha una descripció. Aquest senyor em presenta, em diu quins són els punts forts i els punts febles d'aquesta aplicació, del Canva en concret. Hi ha una nota numèrica sobre 4 aspectes diferents. Hi ha una catalogació d'aquesta aplicació amb unes etiquetes predeterminades que ja ofereix l'entorn d'avaluador. Qui pot avaluar? Pot avaluar qualsevol persona, qualsevol docent amb correu Xtec que s'hagi registrat a l'aplicació. A partir de que tens el registre, et pots registrar i ja pots començar a valorar. No has de fer cap curs. No, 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 no. Directament confiem en el teu criteri, confiem en els teus coneixements perquè puguis començar a valorar i compartir una valoració amb tota la comunitat docent Toolbox. Hi ha una pregunta que es fa sovint que és, a veure, jo no vull valorar, jo només vull consumir Toolbox perquè opino que no en sé prou, que hi ha persones que tenen més criteri que jo. Molt bé, doncs si vols consumir Toolbox
però no vols formar part de la comunitat pròpiament d'avaluadors, també ho pots fer-ho. Llavors no cal ni registre. Recomanem que ho registreu, però si no voleu valorar, no cal que ho registreu tampoc. Però això, si voleu exercir el dret de valoració, registrar-vos és molt fàcil. Tenim aquí registre, aquí dalt de la pantalla està. Molt bé. L'altra secció principal que podem descriure són les col·leccions. Què són això de les col·leccions? Les col·leccions són... A veure que accedeixi a la pàgina... Molt bé. Les col·leccions... Aquí s'està encarregant. Les col·leccions són grups d'aplicacions per facilitar la cerca, no? Ens imagineu que busquem, tal com ens diuen, mira, aquí hem trobat doncs, aplicacions refrescants, aplicacions més d'estiu, doncs anem en aquesta secció i trobarem una col·lecció que està feta des de l'administració de la plataforma, de quines són unes apps que recomanen i se li ha posat el nom d'apps d'estiu. I podem trobar tot tipus de col·leccions, des de col·leccions de matemàtiques, narrativa digital, creació musical, programació, etc. Totes les aplicacions que hi ha a Toolbox es poden organitzar en aquesta secció de col·leccions. L'altra secció interessantíssima són les experiències. D'acord? Aquestes experiències són propostes que els docents realitzen a la seva aula, realitzen amb els seus alumnes i tenen i volen que tingui una projecció o senzillament volen compartir aquesta proposta perquè consideren que és bona i la volen compartir amb altres membres de la comunitat. Està molt bé. Si accedim a aquesta secció, doncs podem veure com es fa servir la realitat virtual en un centre per evitar l'assetjament escolar. Com podem dissenyar un chatbot amb els nostres alumnes, com podem pautar els progressos en un videojoc doncs, per aprendre a tocar la guitarra, vale? Com promoure la lectura a través de YouTube. Si accedim a una d'aquestes propostes, perquè veieu quina és l'organització que té, veieu quins han estat els autors d'aquesta proposta, hi ha una síntesi de la proposta, hi ha fotografies que s'han fet, quins són els objectius, hi ha un pas a pas on es descriu doncs, quines són les etapes per portar a terme, per implementar aquesta proposta, hi ha observacions i si hi ha unes referències externes, ja siguin tutorials, ja siguin vídeos descriptius, ja siguin programacions, qualsevol documentació que el docent creu convenient que us pot ajudar a tirar endavant la mateixa proposta. Hi ha una secció d'avaluadors, la secció d'avaluadors és... Aquesta secció d'avaluadors és per conèixer-nos una mica tots plegats els que formem part de Toolbox, no? Llavors, en aquesta secció d'avaluadors ens trobem totes les persones que formen part d'aquesta comunitat. A partir d'aquí, que no em busca ara, aquí ho tenim. A partir d'aquí podem buscar els avaluadors que intervenen a Toolbox i quines són les avaluacions que han realitzat i quines experiències han estat treballant. Per últim, us presentaré l'última adquisició de Toolbox, que és el blog. En aquest blog serà un recull d'articles relacionats amb tot el que és el món de les tecnologies digitals, els dispositius mòbils, tot, des de l'òptica de l'àmbit educatiu. Molt bé, sembla que no em queda res més a dir de Toolbox, senzillament que hi entreu, toolbox.mobileworldcapital.com, ho trobareu escrit en algun lloc o en algun enllaç. Si teniu algun dubte, ens envieu un missatge a toolbox@xtech.cat. D'acord? Qualsevol dubte. Com registrar-vos, quin tipus d'aplicacions puc valorar, que són totes les aplicacions que vosaltres considereu que es poden aplicar en educació.
I res, ho respondrem al vostre correu, us atendrem. Res més. Per acabar, us deixo amb un webinar que es van registrar fa uns dies amb uns usuaris de Toolbox, on comenten aspectes que jo crec que són interessants perquè conegueu encara de més de prop com funciona i què és exactament aquesta plataforma. Moltes gràcies per escoltar-me, moltes gràcies per, més que escoltar-me, per veure'm i espero que ens puguem conèixer i veure aviat per Toolbox. Moltes gràcies. Benvinguts al webinar sobre Toolbox. Aprofitem aquesta edició d'aquest webinar doncs, per presentar a Toolbox als professors, als docents que no ho coneguin i també per refrescar la memòria a tots aquests que han estat usuaris i ho tenien una mica oblidat. Per presentar-vos l'eina avui tenim els finalistes dels Mobile Learning Awards. Els finalistes del Mobile Learning Awards el que fan és penjar les seves experiències a Toolbox. Toolbox, recordem, que és una plataforma on els docents poden penjar valoracions d'aplicacions i poden també penjar la seva experiència, una proposta docent i explicar-la pas a pas perquè la comunitat docent la pugui conèixer i la pugui explicar. Tenim entre nosaltres l'Abel i la Mònica, que són els professors, són docents de l'Escola Santa Eulàlia i tenen van participar en el concurs dels Mobile Learning Awards i van pujar la seva experiència. Ens en podeu fer 5 cèntims de quina és la vostra experiència? Bueno, el nostre projecte el vam penjar al Toolbox i bueno, nosaltres som bastant novells en la plataforma aquesta, no? Però la vam descobrir a través d'això, no? D'aquesta edició dels premis. El nostre projecte es diu 360 Bullying en els seus ulls i bàsicament el que treballàvem era la tecnologia del 360 i va néixer a partir d'una subvenció que vam rebre per comprar equipament, que bàsicament no és molt car, però ens donava l'oportunitat de tenir una càmera 360 i unes ulleres per poder visualitzar. I llavors vam treballar molt la part innovadora de la tècnica. Us recordem que nosaltres, el nostre projecte es va fer en formació professional amb alumnes del cicle formatiu de grau mitjà de videodisió que hi som. Llavors treballàvem la tecnologia 360 i el primer projecte va ser a través de... Era un tour virtual sobre el patrimoni arquitectònic de Terrassa. Després d'aquesta primera experiència vam pensar com li podem donar continuïtat al projecte i sobretot vam pensar doncs, podem fer experiències immersives, no? Però a més vam pensar també que què podríem fer que tingués doncs, això, no? una projecció social, no? I també sobretot que fos un aprenentatge significatiu per als alumnes. I vam pensar en el tema del bullying, no? I a través del centre que teníem un equip de guaites, que són adolescents de l'ESO que es dediquen a formar i a mediar en conflictes de bullying, doncs vam pensar com li podem donar voltes a això i barrejar-ho una miqueta amb la tecnologia 360, el que estàvem fent. Llavors vam pensar també guions, idees i això doncs, ho vam treballar amb la Mònica, que potser ho pots explicar millor, no? Vam coordinar també amb el mòdul d'anglès tècnic que han de fer l'alumnat de grau mitjà. Llavors, per una banda, ens va donar oportunitat per treballar tot un vocabulari bastant novell, perquè la tecnologia en si és bastant actual, però a més la narrativa immersiva ens donava el peu a tractar el tema de l'assetjament entre iguals a moltíssima profunditat, perquè no només era posar l'alumnat com a centre de l'experiència, o sigui, la narrativa immersiva fa que tothom visqui l'experiència en primera persona. Llavors, el guió que vam fer és que la persona que es posa les ulleres és la persona assetjada. Però també et dona la possibilitat d'observar com reacciona tota la gent al teu voltant. Perquè no és com una pel·lícula que només tens una acció. O sigui, la realitat immersiva, tens moltes coses al voltant i tu com a espectador et vas girant i vas escollir una mica la teva narrativa. No és exactament un videojoc, però està molt més obert. Llavors, això a mi em va donar moltes possibilitats
no per tractar el tema del bullying sempre com víctimes, sinó per preguntar qui pensava que havia sigut testimoni de bullying i no havia sabut reaccionar o donar suport o ajudar en algun moment. Llavors, no sé, jo això, crec que això ens ha ajudat moltíssim. Molt bé, moltes gràcies per presentar l'experiència que vau pujar a Toolbox i us va donar l'oportunitat de ser finalistes dels Mobile Learning Awards. Tenim també a l'Eulàlia. Hola, Eulàlia. Hola. Eulàlia és docent de l'escola Puig de les Cadiretes de... Recorda'm d'on, de Llagostera. Perfecte, m'he recordat. Doncs, Eulàlia, si vols fer 5 cèntims de la teva experiència, de la teva proposta didàctica que tens posada a la plataforma, endavant. Jo, al contrari de l'Abel, ja sóc vella coneguda de Toolbox. Fa cosa de 5 o 6 anys que ho vaig conèixer. La meva experiència és una gamificació creada amb els alumnes de segon de primària, o sigui, nens i nenes de 7 i 8 anys, la qual cosa ha suposat tot un repte perquè normalment els alumnes d'aquesta edat són nens això de receptors de creacions mòbils. No són normalment creadors ells d'això, d'aplicacions mòbils. Però realment ha sigut tot una experiència molt satisfactòria. Han creat una gamificació destinada a les seves famílies en què posaven en pràctica tant ells com les famílies, tots els coneixements que havien adquirit en un projecte interdisciplinari. Havíem treballat els serveis públics del municipi i van crear tota una gamificació en què s'havia de resoldre una emergència, qui ens ho hauria dit, una emergència sobre això, un atac que hi havia hagut i com ho resolem. I va acabar sent això, una gamificació en què es va barrejar robòtica, realitat augmentada, codis QR i tot creat per criatures de 7-8 anyets. I la veritat és que n'estem molt satisfets. Sembla molt, molt engrescadora tant una proposta com l'altra. També tenim a l'Helena. Hola, Helena. Hola. Què tal? Helena és docent de l'escola Calípolis de Tarragona. No de Tarragona, de... De Vilaseca, de la Pineda. De Vilaseca. Perfecte. Doncs si ens pots fer 5 cèntims, si ens pots explicar a tothom una mica la teva experiència, la teva proposta, de què va exactament. Sí, la proposta... Ui, ara se sent doble, no? O no? Ara et sento bé. Vale. La proposta de l'escola Calípolis es diu Genius Hour, que és un... És un projecte de design thinking, on els nens començàvem amb aquest llibre que es diu que em fas amb una idea, que comença amb quan una cosa té al cap, no? I no saps ben bé estar ahí i va rondinant-te i vas passejant-la per tots els llocs i cada vegada és més gran, no? I llavors al final és quan dius, bueno, l'he de fer realitat perquè això ho porto al cap i sempre està ahí, no? I llavors comencem amb aquest conte i a partir d'aquí fan, els ensenya el Makey-Makey com funciona i tot això en anglès. És pues, això, perquè aprenguin anglès d'una manera significativa, que vegin que té un ús, no? Que per a fer el projecte que ells volen l'han de fer servir. I llavors Genius Hour és perquè estan en grups col·laboratius i pensen una cosa que els apassiona, una cosa que els encanta, jo què sé, el que els encanta, els cotxes, i llavors aquí busquen una problemàtica que puguen solucionar. I llavors aquí faríem ús de l'aprenentatge servei perquè llavors, pues, per exemple, si veuen que volen fer una aplicació, cada grup fa una cosa, una aplicació per a que els avis, per a que la gent gran de la Pineda aprengui a fer pel·lícules, doncs llavors van i venen els avis i els seus ho expliquen. És a dir, fan tot el recorregut des de que tenen la idea, prototipant el projecte i tot això, fins que al final tenen la seva cosa, no? I llavors per això passarien per les 4 C's que em diuen, no? Fan la creativitat, es comuniquen, col·laboren i al final es pensament crític també perquè és una cosa que no existeix i que ho han de crear ells. I bueno, i que és molt bonic. Doncs moltes gràcies a les tres d'experiència. Recordeu que aquestes experiències, les tres, les podeu trobar explicades
a la plataforma Toolbox. A part de les aplicacions, que és perquè es coneix el producte més, que són les valoracions d'aplicacions, també hi ha un apartat cada vegada més gruixut on hi ha tota una llibreria de projectes explicats per docents en el qual intenten explicar quina és la seva experiència amb les tecnologies digitals, amb qualsevol tecnologia digital. Quines són les avantatges que hi trobeu a tenir la vostra experiència a Toolbox? Eulàlia, tu mateixa. Perfecte. A veure, per un cantó, el fet de fer xarxa, de compartir amb altres docents la teva experiència i que tant una altra persona pugui adaptar-la i a la seva realitat, al nivell dels seus alumnes, etc., però en pugui treure profit. I l'altra també és que tu estàs donant una mica de visibilitat a la teva experiència i et pots enriquir moltíssim de les aportacions d'altres docents, perquè jo he rebut aportacions d'altres docents que m'han dit, ostres, i quan feies aquesta experiència havies pensat en... I dius, doncs no hi havia pensat, moltes gràcies. El fet d'això, de tenir-ho en xarxa, en comunitat, fa que puguis rebre inputs d'altra gent que potser d'una altra manera no els hauries rebut. I certament és molt enriquidor, aquest aspecte. Molt bé. Coincideixes amb això, Helena? També li veus els mateixos avantatges? Sí, coincideixo molt. A part que tothom pot accedir, pot modificar la proposta, no?, i compartir-la, que al final si tothom compartís una proposta que ha fet a classe que ha funcionat bé, si tots ho féssim, tindríem un recull impressionant de coses. I llavors trobo que és la nostra idea, no?, de tots els mestres, que si, que compartir al final ens porta a tindre moltes coses bones. Sí. Com són temps que les famílies esperen dels docents, que donem molts consells i que els ajudem moltíssim? Com creieu que Toolbox es pot aprofitar des de casa? A veure, tots sabem això, que els nens estan superconnectats, tots amb les seves tauletes, amb els seus mòbils, etc etc. Però també és cert que hi ha molta variació d'oferta i que sovint, com a família o com a pares, ens pot preocupar molt de dir, a veure, aquesta app amb la que jugarà el meu fill o amb la que interaccionarà, té valor educatiu? Pot fer-li servei? No pot fer-li servei? Llavors, Toolbox a les famílies és com un salvavides, perquè entres allà i busques, a veure, l'aplicació aquesta que diu el meu fill que vol fer amb aquests companys, etc. Té servei educatiu? Aprendrà alguna cosa? Té un valor afegit? I allà podràs trobar això. Què n'opinen diferents docents? Quin valor té a nivell educatiu, però també tindràs anàlisis d'altres aspectes com quin nivell de privacitat hi ha. Hi ha publicitat, cal registrar-se, tot un seguit, és de pagament, tot un seguit d'aspectes que com a famílies són hipernecessaris i que et poden ajudar molt això, a treure la part positiva, que hi és, i és molt gran, de la tecnologia. I de la tecnologia que, això, que tenen a diari aquestes criatures a casa seva. Perquè si ens plantegem el paper que poden jugar els dispositius mòbils a casa com a recurs educatiu, Abel, tu què en diries d'això? Bueno, jo la veritat és que coincideixo bastant amb l'Eulàlia, no?, que és un moment únic i, a més, hem de ser bastant crítics en què aporta el mòbil a l'activitat que plantegem. I més ara que estem a casa, no?, que estem confinats, no? Llavors, jo penso que hem de mirar molt bé quins espais dediquem, quines activitats pot aportar algú l'ús del mòbil, no? Jo, per exemple, avui navegant per el Toolbox he trobat experiències superenriquidores, no?, sobretot d'un tema que m'apassiona a mi molt, que és la realitat virtual o les experiències immersives, no? I jo crec que en aquest moment és una oportunitat única per veure realment les possibilitats educatives que té internet i l'ús del mòbil. Esteu a favor de restringir l'ús del mòbil a casa? De posar-li una normativa específica? És un dubte, és una qüestió de moltes famílies. Jo crec que en aquest sentit, avui publicava Educat una sèrie de recomanacions que també
intervenia o havien participat el Consell Audiovisual de Catalunya, no? I parlava una sèrie sobre una sèrie de recomanacions i incidia molt també en els espais de desconnexió digital, que jo crec que també són importants. ¿Vale? Sempre podem fer pues, un ús equilibrat de tot. No? Jo crec que aquí està la clau, no? De tot. Un dels altres maldecaps, molt relacionat amb el que estaves dient, Abel, està amb el tema de la privacitat, perquè moltes aplicacions, i això s'ha vist a dins de Toolbox, demanen el registre de l'usuari. Mònica, com s'ha d'actuar davant aquesta qüestió? El registre lliure, tutelat per les famílies? Bueno, és una pregunta complicada perquè jo no crec que tingui una única resposta, sobretot perquè falta moltíssima informació, tal com a docents com a les famílies. Jo el que sí que recomano és ser molt curosos i molt curoses quan els nanos es registren en una aplicació, tant des de casa com quan els docents induïm per una activitat lectiva fer servir una aplicació. I després estar molt segurs, o sigui, parar molta atenció a quines són les garanties de privacitat, de seguretat que dona aquella aplicació. Vull dir, pensem que tot i que hi ha moltes aplicacions que estan fetes amb finalitats pedagògiques i estan desenvolupades amb aquest rèdit, moltes tenen un rèdit comercial. Llavors, si l'intercanvi no és monetari amb la compra, el rèdit econòmic és amb les dades, ja no només de registre, sinó totes aquelles dades de navegació, de patrons d'ús, que pot generar una aplicació. Clar, això no ho podem saber. Si és molt difícil. És complicadíssim. Per això sí que recomano anar molt en compte. Té molt valor aquestes plataformes que fan com de curators, no? Que fan una mica de vigilantes, que et poden garantir que uns mínims estan garantits. Però sobretot no, per mi és no baixar la guarda, perquè al costat d'una aplicació pedagògicament molt interessant hi haurà una altra que únicament està feta per això, no? Per investigar una mica com interactuen les persones. Quan són adults potser no és tan important, però clar, quan som nanos és perillós. Jo a classe intento reduir el mínim, però òbviament hi ha algunes que són tan interessants que és inevitable. I sempre que es pugui, a formació professional és una mica més complicat, però jo sempre que es pugui a secundària i a primària és promoure molt el software lliure. O sigui, hi ha moltíssimes alternatives de programari lliure, de gent que està desenvolupant coses molt interessants, que poden garantir molt millor tots aquests temes, i a vegades és per desconeixement que no les fem servir. Llavors jo sí que animo a com a mínim informar-se de què són les llicències lliures, què és la privacitat, quins són els mínims de seguretat que pots demanar a una aplicació i anar combinant totes dues coses. D'acord, Mònica, gràcies. Helena, tornant una mica amb el tema aquest que ara estàvem parlant en el teu centre, per exemple, el paper del dispositiu mòbil com a recurs educatiu, es fa servir i es percep d'aquesta manera? A veure, el dispositiu mòbil com a recurs és d'acompanyament. Al final, no, tots necessitem el mòbil per estar en contacte amb els companys, amb els amics i amb els nens és el mateix. És veritat que el meu centre, al ser un centre de màxima complexitat, tenim gairebé un 50% que no tenen ni wifi a casa ni dispositius i llavors ara estan intentant des d'ensenyament que molts col·les, perquè és la gran realitat de que estem vivint, poder facilitar-los alguna d'aquestes eines per poder seguir, encara que siga, per poder seguir les classes, els continguts que anem posant. D'acord. No m'agradaria despedir-vos, sé que ha estat breu, però suposo que hi heu pogut exposar i heu donat punts de vista que seran vàlids tant per altres docents com per famílies que hagin anat a parar en aquest seminari. No m'agradaria despedir-vos sense que recomanéssiu una aplicació dirigida als més petits de la casa o adolescents. Començo jo? Tu mateix, Abel. Vale. Doncs a mi m'agrada molt el projecte, ja sabeu, sobre realitat virtual o realitat immersiva, no?
i a mi m'agrada molt Cardboard de Google i sobretot una cosa que s'ha fet molt popular en aquests dies de confinament, no? És el fet de buscar un animal, no? Al nostre dispositiu mòbil, no? I que podem, Google ha implementat els models 3D i podem veure en el mateix animal, no? En tres dimensions i té l'opció de veure'l en el nostre propi espai, en la nostra casa, i interactuar una miqueta amb ells. Jo crec que pot ser una mica, en aquests dies de confinament, una mica divertit també i també, sobretot, educatiu. Només buscar l'animal i ja et sortirà el gràfic. Buscar un animal, hi ha un llistat bastant gran, que Google podeu buscar-lo a internet fàcilment, i qualsevol animal que estigui modelat en 3D, el pots, amb un smartphone compatible, el pots integrar en el teu espai. Molt bé, doncs l'apuntem. Eulàlia. Bueno. Perfecte. Jo us volia recomanar, sembla que l'Abel i jo estiguem fent aquí propaganda de Google, però l'aplicació que us vull recomanar jo també és de la mateixa casa, es diu Toontastic i per mi és l'aplicació amb majúscules. És una aplicació gratuïta que no cal registre, que és multiplataforma, o sigui, ho té tot, i que és per crear narracions. Aquí, criatures des d'educació infantil fins a adolescents poden crear les seves narracions, els seus dibuixos animats, les seves històries, molt intuïtiu, tries un escenari, tries uns personatges, apretes gravar i enregistres tot el teu capítol de sèrie fantàstica que vulguis. Realment, pel treball de vocabulari, pel treball del que és una narrativa, etc., és ideal. I està a Toolbox? Evidentment. Molt bé. Mònica. Doncs mira, jo volia proposar una que a mi en realitat m'ha salvat el confinament amb l'alumnat, tot i que, clar, és molt específica d'FP, em sap greu, perquè... I és una aplicació que fa servir el protocol OSF, que és un protocol de comunicació obert, que nosaltres tenim, els nostres alumnes fan, dissenyen i executen espectacles audiovisuals en directe. Llavors, aquesta aplicació els hi permet amb el mòbil controlar tot el programari que fan servir perquè és un protocol per comunicar-te en diferents dispositius. Tu controles, en lloc d'estar amb l'ordinador, doncs amb el mateix mòbil vas llançant les visuals. I tot i que això és una mica la formació professional, sí que hi ha un projecte molt interessant que jo he començat a fer servir aquest any, que és de la Universitat Politècnica de València, que és es diu Sound Cool, com Sound i Cool de Soy Cool. I això fa servir el mateix, una aplicació molt, molt similar per fer espectacles de música col·laborativa. Llavors, es fan servir des de teatre, des de tecnologia, perquè, bueno, és com distribuït, no ho sé, és molt interessant. Si teniu una estona, feu una ullada. D'acord. Helena, ja per despedir-te, refes la teva recomanació particular. És que és molt difícil, escollir una aplicació. És molt difícil. Però, bueno, jo he escollit Flipgrid perquè, bueno, sí que és veritat que necessita un registre amb correu, però que també pots acotar-ho al domini del centre. Nosaltres fem servir G Suite per a educació i llavors, doncs, ho acotem només a @escolacallipolis.com i només poden accedir els nens. I, bueno, també vam fer un e-twinning amb una escola de Lituània. És una plataforma, primer que res, és una plataforma per gravar vídeos. És superintuïtiva i els nens poden gravar, poden contestar, poden fer likes i, bueno, al final funciona com una red social però que està molt controlada a les funcions educatives que necessitem. I, bueno, això és una cosa que és una aplicació que fem servir en el dia a dia. I això vam fer un e-twinning i també era curiós perquè una escola de Lituània, una altra d'Itàlia i una de Reus estaven connectats tots amb això i semblava que estiguessin tots uns al costat dels altres i ara pues, crec que és molt, molt necessari, que seria interessant per aquests dies. Brutal, brutal, brutal el que has explicat. Moltes gràcies. Recordeu tots que Toolbox té prop de 1.000 aplicacions diferents valorades per una comunitat de 2.000 usuaris registrats, docents
i us animem, encara que no sigueu docents, a buscar l'aplicació que vulgueu, a remenar Toolbox, i si sou docents i encara no esteu registrats, sisplau, registreu-vos, és molt fàcil. A partir de que us registreu ja podreu començar a valorar qualsevol aplicació. I sé que les famílies agrairan moltíssim que nosaltres, que vosaltres, docents, digueu la vostra i valoreu l'aplicació per sobre de qualsevol altre interès comercial que puguin tenir les botigues pròpies de les aplicacions. Les aplicacions estan per les plataformes d'Apple, Android i Chromebook. Per tant, ja ho sabeu, xafardegeu per Toolbox, mireu les experiències, que hi ha experiències interessantíssimes i que encara que no la podeu copiar exactament com és l'experiència, sí que la podeu adaptar a les necessitats del centre i, en aquest cas, a les necessitats de casa. Moltes gràcies i agrair-vos a vosaltres quatre que us hagueu prestat en aquesta trobada virtual. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies. Gràcies. Adéu.